Ei, hola, bon dia, bona tarda. Traïció. Uf. I no sabem qui és pitjor. O sigui, és que ja em semblava a mi que estaven tardant massa. O sigui, vale, l'has atrapat, però ataca, vés a mirar qui hi ha. Ostres. Clar, la pregunta és, el coneixem o la coneixem? No ho sé, jo crec que no, perquè ara no se m'acudeix un que dius, segur que és ell, però no ho sé. I clar, té molt de sentit que ningú sapigués el pla, perquè l'Erwin ja se ho sospitava. Ara el grup de l'Eren, què? O sigui, estaven seguint en Levi, suposadament, però no ho és el traïdor. Clar, l'han d'enxampar, no? Que, també t'ho diré, entenc que hi hagin traïdors, vale? Perquè de la manera que la societat ha tractat l'Eren, quan ha descobert que podia ser un tità, que el posen a la presó, el jutgen... Clar, jo si fos l'Eren ja m'hauria escapat, saps? I seria un traïdor. I la frase de l'Armin, de les persones que poden canviar el món són les que estan disposades a abandonar-ho tot, és molt bona, De fet, jo crec que hauríem de tenir un recopilatori de frases que ha dit l'Armin, perquè en deixa anar cada una. I també l'Armin n'ha dit una sobre prendre decisions que també ha sigut molt bona. I he quedat sorprès amb en Zhang, crec que estic millorant la pronunciació. Zhang, perquè, o sigui, ha deduït com l'estratègia de la missió i tot, i ho ha comentat amb l'Armin i ha estat bé, m'ha sorprès. Però això, ni idea de qui ha sigut el traïdor, i ens veiem al proper episodi, aviam si ens donen alguna pista o ens ho diuen directament, no sé. Perquè clar, està clar que si l'Eren ara es transforma en tità, el persegueix i l'aplasta, li traiem la caputxa i pam, ja ho tenim solucionat. Ens veiem al proper episodi.